La transició entre la tardor i el temps fred de l'hivern tradicionalment la marcava l'arribada de la castanyada. Però no sempre fa fred per l'1 de novembre, especialment en els últims anys, i això accentua encara més, segons els castanyers, que la tradició de comprar moniatos o una paperina de castanyes al carrer vagi perdent força. Núria Bacardet, així ho veuen els que s'hi dediquen. Sí, els que són a les parades de castanyes, i la veritat, cada cop n'hi ha menys i costen de trobar-ne, doncs diuen que s'està perdent aquesta tradició. I també consideren que la cada cop més extensa festa del Halloween doncs contribueix a que es perdi aquesta tradició. Nosaltres som davant d'una parada, la que hi ha a Gran Via, a Urgell. Aquesta fa 70 anys que és aquí, aquesta parada. Ha anat passant de generació en generació i diu la filla que també en un futur ella se'n farà càrrec. Aquest és el cap de setmana fort de vendre castanyes. Diuen que aquest cap de setmana, vigília de Tots Sants, en vendran doncs 350 quilos de castanyes i 400 de moniatos. És una parada, però, que s'hi està ja fa un mes que s'hi va instal·lar i s'hi estarà fins al dia de Reis. O sigui que per Reis encara venen castanyes. Dèiem que aquest és el cap de setmana fort per vendre aquests productes tan típics com típica també és la tradició. Diuen que la vigília de Tots Sants les campanes tocaven a morts tota la nit i tots els veïns havien de participar en el repic. Això requeria doncs molta força i per això es dedicaven a consumir doncs productes tan energètics i tant de la temporada com eren les castanyes o els moniatos. Aquesta és la llegenda, una tradició doncs ben antiga que tant els que en viuen com els compradors, els que disfruten de les castanyes i dels moniatos, lamenten que s'acabi perdent. L'any passat va fer moltíssima calor, el dia de la castanyada estàvem en tirants aquí. I normalment tot el gènere que agafem, com sempre, com cada any, es va quedar la meitat sense vendre i la vam tindre que llençar. Perquè com que es fa malbé, aquest any esperem que amb el fred es vengui tot. Compren igualmente, ¿eh? Lo que pasa que se ha perdido un poco más la tradición, pero vamos, la gente, yo qué sé, la gente mayor normalmente siguen celebrándolo, ¿eh? Sí, és veritat, s'està perdent, com totes les tradicions aquí catalanes. Però bé, nosaltres cada any en comprem. Sempre passem per aquí i en comprem. Un moniato, mitja dotzena castanyes i ja està. Anem amb els moniatos, sí, les castanyes, sí, i els panellets. Més aviat la castanyada, la nostra, no?, que és el que ens agrada més. Sí, sí, suposo que quan tens nens petits i tal, que disfruten molt disfressant-se i tal, doncs potser sí que et sumes al Halloween, que és divertit per ells. El Gremi de Pastisseria manté, en canvi, la seva previsió de vendes de panellets, 920.000 quilos a tot Catalunya. Potser una tradició que s'aguanta més i és més viva que la de les castanyes. Tot i les receptes més innovadores, els que s'acaben venent més continuen sent els tradicionals de pinyons. Ametlla crua, sucre i ou, res més. Aquests són els ingredients del massapà base dels panellets de qualitat, elaborats per les pastisseries acollides a la denominació especialitat tradicional garantida. Unes 120 pastisseries catalanes segueixen aquest mètode tradicional. La funció de l'ou és humitejar i relligar l'ametlla i el sucre un cop trinxats i convertits en pasta. Només aquests productes nobles li donen la màxima qualitat. Tot el que no sigui doncs ametlla i sucre, totes les variants de ja sigui moniato, ja sigui patata, s'entén que és baixa la qualitat del producte. A la Fleca Parés de Vilafranca del Penedès ja fa 4 generacions que en fan seguint aquesta mateixa recepta. Després els acaben de mil maneres, però saben que de tots els que vendran, 4 de cada 10 seran els recoberts amb pinyons. Sens dubte els de pinyons. Més cars, però són els que més m'agraden. A mi m'agraden els de pinyons, els altres ja no em vejo. Els de xocolata i això, però els que m'agraden més són els de pinyons, ja està, sempre comprem els de pinyons. I si en comprem dels altres, sempre s'obren. A tot Catalunya es vendran uns 920.000 quilos de panellets, una xifra semblant a la de l'any passat. Els preus també es mantindran. Una safata familiar costa uns 25 euros. El quilo s'enfila entre els 35 i els 45 euros, segons el gremi. Per Tots Sants, les pastisseries també presenten nous productes, com el pastís i el pa de castanyes.